de puny, on tenim? En cop de puny farà exercicis de peses. Cop de puny farà exercicis de peses. Aquest pes que puja i baixa, aquest pes que puja i baixa, talment fos un secall amb xocolata, pesa com un burro mort. Arreparin els braços, arreparin, arreparin el somrís despreciatiu, arreparin que la carn no es masega ni es doblega, i arreparin, arreparin el que vulguin, aquests bons que tenen els braços, tot és força concentrada, que li surten els de fores. Gràcies, gràcies, públic il·lustrat. Altos senyors, altos senyors, altos senyors. El segon número que tinc l'honor de presentar-los és la filla del portento. Ella de força no en té. La seva força és la veu. Ha cantat per tots els camins, per totes les planes, per totes les capitals de Teulada i mai ha cantat amb bardissa. És cantant de carretera, el mateix que les cigales. Canta 25 quilòmetres quan convé i porta cançons de banda i banda de la terra i és l'ocell que alegra la nostra gàbia. Micro. Hola. Hola. És un ocell que no té veu. Els aires que vals a parir evoquen la màgia del Sena. La nit és una invitació que evoca carícies i seda, frufru d'una història d'amor, d'un bes dalt d'una bicicleta, frufru boi mirant les estrelles i xampany en els Champs-Élysées. Frufru, frufru, la dona és un misteri. Ara ve el bo, cavallers. El tercer número. Som quatre números. Els dos pallassos camallargs que ho reparteixen els tríptics del carnaval, la pallassa més camacurta que toca la tuba i un servidor. Tots ells, com jo mateix, mengen avellanes, escudella i tomàquets. No ens vinguin amb requisits que quiten la lleugeresa. Tots ells saben llegir però no saben de parlar. I els quatre ens hem criat amics des de l'edat dels 3 anys. I el nostre ofici és fer riure. I ara, senyors, tindrem la triple expansió perquè el carro té l'honor de presentar-vos a l'hermosa Zaira, la perla de la bohèmia, la sultana de la garita ambulante, la claror del nostre carro, la sirena de la terra, una flor criada en la molsa d'aquestes fustes tenyides. Ens ballarà la música del nostre ofici, les cobles de la carretera, amb l'aleteig d'un ocell molt blanc que s'assembla molt a una oca. Mo
Moltes gràcies, públic il·lustrat, i ara no fugin espectadors, que els presentem la meravella de les dones dintre tot el regne de les bèsties. Amb aquest aire reposat que li noten, creguin-me que és objecte de respecte. Aquest pilot de fenòmeno, aquest portentós portento, per dinar doneu-li fideus, cabell d'àngel i caldo de pelut, que ella us en traurà tot de trenes ufanoses a la barba. I a tots els llocs que el decoro no ens permet ni ara ni aquí ensenyar-vos. Amb això segueixin-nos, dames i cavallers, que de peces així no en crien totes les dines. Preparar-se per a boca, ciutadans d'il·lustració. La companyia té el plaer i l'atreviment de presentar-los l'aclamat mag del mustaix. Mag del mustaix que es guarda els oros a la màniga i treu els conills del calaix. No se li resisteixen ni els colomins, ni els pardals, ni els mocadors. Se'ls guarda ben nets a l'americana i me'ls treu tots rostits i plens de mocs. Gràcies, públic il·lustrat. Gràcies. Vagin mirant i sorprengui-se, sitjatans, que arriba per tots vostès la niña del monociclo i l'home de la boca de drac. Reparin, reparin lo difícil que és que la roda no rodoli com té per obligació. Això és do, cavallers, la té dominada i no tinguin por que es mogui. Per a fer aquests estragos, la persona hi té de néixer. I aparteu les criatures i observin el desfici i l'ardència del seu pit. La violència amb què escuma el foc per la boca és un obsequi que dedica a la noble i distingida concurrència. Si l'alcalde els veiés, els donaria 3 medalles i una multa. I molta atenció, cavallers, que a la banda dels esgarips, els galls melòdics i les corxeres escorxades marcarà els compassos del darrer número del carro ambulant de l'alegria. Tindran l'ocasió de veure's moure, després de tants anys de mandra i de greix a les juntures, el nostre ninot de fira. Amb ell doneu-li duros per menjar i bitllets per aixugar-se els morros i veureu com mou la boca i us en diu 4 de fresques. I amb això, i amb això vinguin a riure, senyors, no faltin pas, que justament portem pressa i sa majestat Carnestoltes ens espera. Endavant, els músics! Sí. Escolteu amb atenció, ciutadans d'aquest poble, que l'alegria i el carnaval ja s'apropa! Vingui amb nosaltres a veure i a sentir a prop el daltabàs que es prepara. Silenci, poble, que la funció que donarem no és de poca dinero, que treballem per la disfunció del regreix de les persones honrades. Venim d'uns llocs